I la Policia Nacional ha articulat una banda que dedicava a cometre furts a supermercats de Palma i Inca. S'han detingut 4 persones i un home d'entre 19 i 33 anys que es dedicaven a sostreure perfums d'una cadena de supermercats. 2 de les persones ja tenien un ordre d'allunyament d'aquests establiments per fets similars. A més del delicte de furt, se'ls imputa el delicte de trencament de condemna. I també a Inca, la Guàrdia Civil ha detingut altres 4 persones per cometre 2 furts a un supermercat. Havien sostret productes d'alimentació propis de les festes de Nadal per un valor de 700 euros.